sobretot des de la biblioteca, fent força perquè es dugués a terme. I doncs, un començament es va crear la pàgina únicament HTML, CSS per optimitzar la càrrega i van aparèixer totes les tecnologies de càrrega optimitzada, no?, d'Ajax, i llavors van fer una migració cap a aquesta nova tecnologia, així que hem fet diferents fases. I doncs, portem en total de projecte, no sé si són 2 anys, no? I la veritat que potser ho haguem pogut fer menys, però bueno, la cosa ha anat com ha anat i l'important és que està allà. I sobretot el fet de que no donem per acabada, o sigui, no és avui donem la campanada de que és la web i se'ns acabó, sinó que encara estem darrere, estarem atents a tot el que ens diga la gent per intentar doncs, això, anar millorant o corregint els possibles defectes que n'hi hagi, no? O coses que no acaben d'agradar. D'acord? Està interconnectat.